Les pluges de divendres passat a la tarda van deixar empremta a Sant Miquel de Campmajor i encara avui es poden veure els seus efectes. Una mànega d'aire i pedra d'uns 6 mil·límetres de diàmetre van malmetre una zona molt localitzada d'uns 200 metres a la vora del Ritort, a tocar de la G524. Arbres i branques caigudes, alguns troncs de més d'un metre de diàmetre arrencats de socarrel o partits van caure a terra i a la llera del Ritort, que ha quedat impracticable. Els arbres caiguts van fer caure una torre d'alta tensió i tres torres més de formigó, així com diversos pals de telefonia. A causa d'aquestes destrosses es va declarar un petit incendi que la mateixa pluja va apagar, però els veïns de Sant Miquel van estar sense llum a casa des de quarts de 5 de la tarda fins a les 11 de la nit. Durant el cap de setmana, operaris, voluntaris i l'ADF de l'Estany van estar treballant per netejar les zones més problemàtiques. Tot i això, l'alcalde explica que no es pot netejar del tot fins que no trobin una ajuda econòmica, ja que la despesa serà important. S'han d'avaluar els danys i estem treballant amb les diferents administracions, doncs aviam qui se'n pot fer càrrec d'això. Aquest matí he estat tot el matí fent gestions amb el DARP, amb l'ACA, forestals, i finalment hem pogut aconseguir parlar amb el director territorial de l'Agència Catalana de l'Aigua, aviam doncs, si ells tenen una línia d'urgència per aquestes coses, i ara estem esperant que vingui el tècnic a veure. Per tant, no podem retirar res fins que no tinguem aquesta inspecció, llavors s'ha de decidir a càrrec de qui va i com la realitzen els treballs de neteja. A banda d'aquesta zona, el temporal també va afectar una altra part de la riera en direcció al Collell. El vent i la pluja també van fer caure la torre d'internet que hi havia a la teulada del consistori i algun focus del camp de futbol.